Picassent cierra un nuevo año con superávit y con el de 2012 son ya 10 los presupuestos en los que este consistorio ingresa más de lo que gasta. Esto en plena crisis es noticia, sobre todo porque mantienen los impuestos y tasas congelados. Esta corporació no ha gastat mai més del que ha ingressat. I això és el doble esforç que l'Ajuntament està fent. Vull dir que els ciutadans, els veïns, els impostos ni les taxes no apugen més de l'IPC. El ciutadà, al donar-li les facilitats, no ha deixat de pagar els seus impostos. Además, el consistorio solicita la deuda que la Generalitat mantiene con Picassent al asumir competencias del gobierno autonómico. Són més de 200.000 euros el que ha deixat d'ingressar la Generalitat en programes i en subvencions i que l'Ajuntament els està asumint. En total, 2,6 millones de euros sobrantes que esperan poder destinar al fomento del empleo. De hecho, desde el pleno de hoy presentan también la iniciativa para que el Ministerio de Hacienda no les obligue a destinar todo el ahorro de más al pago de deuda financiera. Ens estan obligant que aquest superàvit siga per a pagar el deute financer dels bancs. I nosaltres el que creguem és que aquests ajuntaments que fan els deures com toca i gestionen bé els seus pressupostos, que els donen la suficient llibertat per a dir, pues, com el tema i el problema que tenim avui en dia és el d'ocupació, i ese superàvit anem a dedicar-lo en ocupació. Picassent ya tiene un plan de empleo dotado con más de 1 millón de euros. Triplicar esta cifra sería sin duda una de las mejores noticias para los picasentinos.